El senyor tècnic es diu Enric, per si... No, jo li diré sempre senyor tècnic. Molt bé. Jo ho he intentat, Enric, ho sento. Senyor Enric tècnic. Estimats oients... Sí, ben mogut equip, Ben mogut Això, a la iala. Veient com està el panorama televisiu actual i la societat en general, he cregut convenient fer una secció de pedagogia televisiva. No s'ha fet mai, això, Sí, que s'ha fet. Super innovador. S'ha fet, però jo li he canviat el nom i sembla que no s'hagi fet mai. M'he copiat la idea, ja t'ho dic ara, ja veuràs. Que estrany. Sí, m'ho copio tot jo sempre. Sí, per això ho dic. Els nostres oients agrairan in eternum la meva secció perquè els farem un recull de televisió que no han de mirar a l'estiu i de televisió que no haurien d'haver mirat també a l'estiu. Que no haurien d'haver mirat. Sí, com ho sents. Es coneix que haver mirat programació d'estiu pot provocar danys irreparables al cervell. No m'espantis, ara. No, i tant, i tant. Si no, de què et penses que li ve tot a l'Andrés Pajares? No li ve del disgust de tenir una filla com la Maricielo, Ah, no? És de les hores de tele que s'han passat a l'estiu, nena. Home, de fet, Pajares fa bastanta por, Sí, molta! I encara més a altes hores de la matinada en un carreró fosc. És per sortir corrents. Diuen que si et mossega transformes en zombi, nena. Oh, va. Que t'ho juro. Que és exagerada. Sí. I això li passa per haver vist programes com aquest. Què carai és això? No era una psicofonia, això que acabem de sentir. Això es deia Vuélveme loca, ja ho heu entès, oi? Déu-n'hi-do, sí. Evidentment no era un programa que fessin al 33, no el busqueu pel 33 perquè no trobareu res com a Vuélveme loca. No. Aquest programa va ser una mena d'amalgama pudenta de premsa del cor que es van inventar en Basile i els seus sequassos per fer-nos passar els caps de setmana d'hivern de fa 2 anys. D'hivern. Sí, d'hivern. Tractant-se d'en Basile, era clar que no podia ser res, nena? No. La veritat és que era una bona forma d'obligar les famílies a sortir a fer un vol i no quedar-se hipnotitzats davant de la tele. Va arribar el mes de juliol i tots pensàvem que aquest trunyo de programa desapareixeria de la graella de Telecinco. Però no! Ah, no? No, estimada Iala, el van conservar a l'estiu, però com que les presentadores estaven cansades de dur tacons i mostrar pit i cuixa durant tot l'any, a l'estiu van oferir presentar aquest meravellós espai a algú que fa més por que Pajares despullat i torrat de vi en un carreró fosc. És a dir, que ara sí que m'he d'espantar de debò, no? Sí, us fareu caca. Ja veuràs com ho fem bé, ja veuràs. El nostre senyor tècnic, que ens posi una música de por Es i diu suspens. Enric, es diu. Enric, senyor tècnic. Andy Lucas no, Por i suspens de peli! La persona que van triar per presentar el Vuélveme loca a l'estiu va ser... Beatriz Trapote! No tinc el gust de conèixer-la, No pateixis, que ara t'ho explico i veuràs com no t'agafaran ganes d'anar a treballar a Alemanya, si és que no n'has tingut ja, Aquesta noia, o tros de carn amb ulls, és la xicota de Víctor Janeiro, el germà del Jesulín. La pobreta cada cop cobra la boca, puja el preu del pa. És més ruca que pessigar vidres. La mossa en qüestió és especialista a defensar que és una gran periodista i es fa més pesada que una vaca en braços quan no para de repetir que no vol vendre la seva vida privada. Oi que em permets un incís, Ayala, ara mateix? És que si no te'l permeto... Sí. El faràs igual, oi? Sí, és que faré el que em doni la gana, ja t'ho dic ara. Tira, per què m'ho preguntes? Vale. Trapote, que encara que volguessis, a mi la teva vida m'importa el mateix que saber quantes neurones li queden a Paquirrin després de repassar la taula del 2. Perdó, rectifico, m'havia engrescat. Trapote, la teva vida m'importa el mateix que saber quantes neurones li queden al Paquirrin després de repassar la taula de l'1. Con esto te quiero decir que no m'importa gent, reina meva, com si t'enganxes els dits amb la porta del cotxe. Home, violència no, i sisplau mantinguem les formes. No, això no és violència. Jo no li enganxo pas els dits a les portes, se'ls enganxa ella soleta. Molt bé, l'incís seria això? Ja l'hem fet? Sí, ja m'he descarregat. I amb això on anem a parar? Doncs mira, potser pensaves que marxaríeu tan feliços, Doncs no. Sí. He buscat la Trapote al YouTube i es veu que una ànima caritativa ha esborrat tots els programes que va presentar ella. Però jo, que sóc una tia que no bec ni em drogo quan treballo, he trobat un document únic. No rigues, No. Estàs rient per sota el nas, potser? Sí. Ah, vale. Vols que ho faci per sobre? Sí, tu, deixat-te tu fúria. Hi va haver una reportera temerària que li va voler fer una petita entrevista unes setmanes abans que Trapote presentés la versió estiuenca del Vuélveme loca. Senyores i senyors, aparteu les criatures.
Hores. Això és el que va dir quan li van preguntar si seria la substituta de les presentadores de la temporada d'hivern. Voy a ser la prostituta. Prostituta de una y no, la sustituta, que no se equivoquen. La sustituta de las vacaciones de verano, pues cuando la tengan que coger, o en algún momento, pues como en las elecciones, ¿no? Que estuvo también una compañera de radio sustituyendo, pues en algún momento que se necesite que alguna de las dos no puedan estar en el programa, pues ahí estaré yo. Y chin, chin. Heu notat l'humor subtil? Molt. La picardia? El doble sentit? Li dic una cosa, però en realitat és com si n'hi volgués dir una altra amb això de substituta, eh? Ai, sí. I el xin-xin del final, què? Enginyós. Sí, aquesta dona li fas presentar el Telenotícies Vespre i li cauen els ondes, eh? Perdó, que no li cauen, no, que els hi tiren al cap i amb ganes de fer mal. Pineda, no t'esperis que et pujarà el sucre. Ja, sí, perdona, Jau, Coloma, jau. Però és que crec que en Pajares em va fotre una mossegada abans d'ahir, per això estic així. Mentre treia el gos a passejar i tinc uns moments que perdo el món de vista. Tu no tens gos? Ja, bueno, dic gos com puc dir una tieta mig morta que tinc a casa. Tens una tieta? Sí, però està mig morta, eh? És una mica carregós perquè a vegades es passa 2 dies que no es mou i de seguida m'agafa pols, escolta, a mi és una marranada allò. Estàs bé? Sí. Ja hem acabat? Ja. Bé, no he acabat del tot. Amb aquesta digressió, vull dir? No he acabat del tot. Ho allargo per no anar a casa, que no veus que tinc un drama, Iala. Ah, esclar. Sí, us he portat un altre tall de la Trapoter. Un altre no caldria, Pineda. Que sí que cal, que sí, que després la gent mira la tele sense saber el que mira. Agafem-ho, havíem deixat. Va, recordeu que a la Trapoter li estan fent una entrevista, oi? Doncs estigueu al cas amb el que contesta quan la reportera temerària li demana si això de presentar un programa serà només a l'estiu. Esto va a ser para el verano y bueno, nunca se sabe. A partir de aquí, pues pueden venir buenas ofertas. Si al señor Basile le gustó y doy bien en cámara, nunca se sabe. Y a lo mejor pues un nuevo programa. Menos mal, Trapote, Sort que ho vas fer pitjor que Andrea Fabra en un curset de protocol, I saber estar. Otro programa, deia ella. Però com es pot ser tan ingènua? S'ha de ser molt i molt dolenta perquè Telecinco donin feina a la Paz Padilla i no te la donin a tu. Otro programa? No, per favor, que no li donin ni les gràcies per l'amor de Déu! Sabem si hi va haver alguna mena de baixa després de l'emissió de Vuélveme Loca? Doncs mira, he fet un treball de camp sobre això. Carai. I si et sembla bé, sí, que són professionals. M'agradaria enumerar els desastres naturals que va provocar l'emissió del programa. Endavant, doncs. S'han sabut casos de despreniment de retina, de per vida, També hem conegut un parell de casos a la Conca de Barberà de gent que ha tingut una reacció al·lèrgica amb el següent quadre. Pústules a les aixelles, caiguda d'ungles dels peus, tot això que t'estalvies de tallar, reina. Ah, sí? Sí, i passió desorbitada pels discos de la Isabel Pantoja. Ese barco velero cargado de sueños cruzó la bahía. Aquí la tenim, amb tots vosaltres, Elisenda Pineda i Isabel Pantoja. El pañuelo sentada en la orilla. No m'has entès, No? Iala? No. Quan dic que hi ha hagut casos de gent que ha tingut passió desorbitada pels discos de la Pantoja, no vull dir que els escoltin, nena. No? Vull dir que se'ls mengen, se'ls papegen, els vols dir? ingereixen, se'ls mengen tots, són indigestos, Ah. I per acabar, el símptoma més greu de tots. Si has mirat un programa de la Trapote, és molt possible que pateixis una de les morts més horroroses. Escoltant Mariano Rajoy anunciant retallades, Ho passaràs tan malament que preferiràs que et mossegui Andrés Pajares i convertir-te en un zombi. Què Vols més, saber Pineda? coses? Molt Sí. bé. Ja li estàs agafant gustet, la Sí, secció. ara sí, ja Ai, que hi ets. Ai, que ets tonta. Ai, doncs mira, si et sembla, continuem. Ja que hem parlat de programes del cor que no hauríeu d'haver vist mai a la vida, ara us faré una recomanació del que no heu de veure aquest estiu. El que no hem de veure... Exacte, sí. No sé si marxen de vacances, però aquest dimarts encara el feien. I com que aquest dimarts era estiu, entra dins la quota. Ah, això sí. Hay una cosa que te quiero decir. Hay una cosa que me quieres decir, doncs digue-me-la. Quin gran acudit, Ayala. No, és el nom del programa. Hay una cosa que te quiero decir, Ah, sí. ja. És així com l'anunciaven. Si quieres volver a encontrarte con la persona que ha marcado tu vida. Si quieres dar a alguien una sorpresa, una alegría. Si por fin te atreves a decirle en directo lo que nunca le has dicho. Si tienes un sueño por cumplir, hay una cosa que te quiero decir, te ayuda a alcanzarlo. Próximamente, Telecinco. Bé, no sé si és el cas. Potser ara em fico on em demanen, però Ayala, tu no tindràs alguna cosa que li vulguis dir al Jorge Javier Vázquez, oi? És el noi aquest que presenta el programa. No, així d'entrada, ara m'agafes... T'agafo un fred, oi que no? M'agafes totalment... No. Deixa'm a mi. Bueno, sí, li diria hola, què tal, com va la vida? Ja està. No li va molt bé, Està forrat, té tot i Doncs així cara. no cal que li preguntis. Bé. Em permets que li digui jo una cosa? Endavant, per això que tinc dins el pap? Vale. Sí. Jorge Javier, tu diré en català que ets de Badalona i sé que m'entens. Digues als senyors de sastreria de Telecinco que et comprin camises de la teva talla, que a casa patim pels botons, que un dia acabaràs ensenyant les metes a tot un país i mira, si fossis l'Anna Simón, hi ha uns quants que ho agrairien, però tu, fill meu, escolta'm, amb aquestes metes peludes que ha de tenir. Bé, en fi. Molt bé, aquest és el
missatge pel Jorge Javier, ja està, tranquil·la, bé. Sí, ja està. Dit això, si et sembla, anem al tema que ens ocupa. Hay una cosa que te quiero decir. Això, hi havia una cosa que em volies dir, sí. Vindria a ser una còpia exacta d'un programa que es deia Hay una carta para ti, en què la gent anava a ensenyar les seves misèries a la tele, però que presentava Isabel Gemio. Com que Isabel Gemio és difunta... Però què dius, Pineda? La Isabel Gemio és viva i ben viva. No fotis. Sí. Que no saps l'alegria que em dones. Home, sí. Com que feia temps que no sortia per la tele criticant el seu exmarit, pensava que havia estirat la pota. No fotem, dona, no, està bé. Avui dormiré Vaja, més no ens tranquil·la. consta el contrari, espera que miro la Wikipedia. Mira, Isabel Gemio, data de naixement 1854. Si només diu el naixement i no diu res més, és que anem bé, saps què vull dir? Doncs el que presenta ara aquest espai és el JJ, el Jorge Javier, i ensenyen casos com el següent. Aviam, us poso en antecedents, Aquesta és la història d'una parella jove casats amb dues filles. Ell en un moment d'enajenació mental transitòria o en un moment de bragueta escalfada s'encetrilla la seva Gemio Cardoso, Wikipedia. Cardoso de segon? I nascuda al Alburquerque, a Badajoz, el 15 de gener del 61, no ens consta cap més data. Està bé la Gemio, dona? No, això de la data de naixement no està bé, ja t'ho dic ara. Bé, el cas és que el senyor aquest que s'encetrilla la seva millor amiga, que té un dia tonto, arriba un moment que la seva dona s'assabenta de la infidelitat i el planta fora de casa amb les maletes. Li diu, dropo, cap de fusta, ganàpia, no tornis mai més. I rubrica amb un Ei, te pudres. Ai, te pudres. Quina mala bava. El pobre diable marxa desconsolat i amb el pas dels dies s'adona que l'amor de la seva vida, nena, és la santa esposa i vol tornar a casa. Ha vist la llum. Ha vist la llum. I com vol reconquistar la Imada? Amb un ram de flors i una tuna a la porta de casa. No! El molt ruc se'n va a la tele i davant de mig país li diu això. Bueno, Sonia, yo he venido al programa porque quería pedirte perdón públicamente. Sé que esta situación es complicada para los dos, ha sido bastante dolorosa. Sé que lo hice mal, no supe cómo hacerlo y pedirte perdón y hacerte entender que lo que estaba haciendo mal. Sé que has sufrido mucho y me arrepiento por todo lo que he hecho y cómo ha sido. Sé que ha sido muy doloroso para ti. No se us trenca el cor amb això? No, a mi no. No? No, sincerament no gaire. Ja veuràs, si no t'ha trencat el cor, espera la resposta de la senyora. Ves preparant els mocadors de paper, nena. No hay rencor, pero no podemos seguir siendo una pareja. Que traduït vol dir-ho, cal que tornis, que ja en tinc un altre que té 10 anys menys que tu i em fot unes rebregades que em deixa amb els ulls en blanc, que és bonic, I què en traiem de tot això? Quina lliçó de vida... Doncs mira, punt número 1, que si vols tornar amb la teva xaia no li diguis davant de tothom. Punt número 1. Punt número 2, que no li pots dir que l'estimes amb aquesta dicció tan penosa i amb la boca seca, que fots boqueres. També és veritat. I punt número 3, quan un s'encetrilla la millor amiga de la dona, és d'esperar que aquesta et digui que giris cua i tornis per on has vingut. Moraleja! Com has fet això? Moraleja! M'agrada. Ets més curt que la cua d'un conill, fill meu. A tot això, a què em vull referir? Que aquest programa... A què et vols referir? On anem a parar amb això? A què et vols venir a referir, Pineda? Aquest programa no cal que el veieu. Vist un, vistos tots. Per què? Perquè també podem patir alguna mena de trastorn de despreniment de retina o de símptoma posttraumàtic. Evidentment. Sí. Podeu herniar-vos de riure, podeu patir mutacions a les mucoses nasals, us sortiran xampinyons a dins, o podeu morir d'avorriment directament, com la Gemio. Que no és morta, carai. Molt de pressa ho has dit, tu, Pineda. Què vols? No siguis un patger de Malaguer, dona. Això, mira una altra vegada, això de la Wikipedia. Vaig a mirar-ho. Busca Gemio Paleolítico i ja veuràs com et sortirà la data de naixement. Isabel Gemio Cardoso, Wikipedia, és a dir, l'edició en català, que sempre té com un valor afegit respecte de la Wikipedia. Sí, vols dir que en sabem més. Exacte. Isabel Gemio Cardoso, Alburquerque, què? Costa dir Alburquerque, Sí, 15 de gener del 1961. Em sabries dir si hi ha un Alburquerque als Estats Units? Et diria que sí. És una periodista i presentadora espanyola. Va començar a treballar a Ràdio Extremadura, més tard a Ràdio Barcelona, com a Isabel Garbí, que és viva, coi, Pineda. Molt bé, ho celebrarem. Ara sortiré a tirar confeti aquí al carrer. Ai, que bé, que serà maco de veure. Sí, s'ha de celebrar tot en aquesta vida. I si algú et pregunta per què llences confeti, què diràs? Que és perquè la Isabel Gemio és viva. Clar, home, i tant. I que el dia menys pensat surt per la tele, que això no sé si ho hauríem de celebrar. La setmana que ve fas alguna cosa divendres a aquesta hora o què? Home, tenia pensat anar a cremar uns containers al barri de Gràcia, però no sé. No. No? No, fa massa calor. És veritat. Vinc aquí i faig una miqueta més de casos Pots venir aquí i ens pot fer recomanacions de què no hem de mirar, però patirem molt, Primer tu menges tu. Puc fer un avançament? A veure. Ana Rosa Quintana ha fet un musical. Fins aquí puc llegir. Què dius? El que sents. De debò? Sí, hi ha gent agosarada al món, T'agraden els musicals? M'agrada Ana Rosa Quintana. No, t'agraden els musicals, era la pregunta? Sí, molt. I t'agraden els espectacles de la Cubana? Més encara. Doncs a partir de les 6 i 6 minuts, 6 i 7, un cop els nostres companys informatius ens hagin posat al dia amb el butlletí de les 6, aquí amb la Cubana. Campanades de boda. I no és bonic? I és preciós, això. Els nuvis diu que ja tenen llista de noces. La Isabel Gemio està casada? Ai,
quines preguntes que em fa aquesta dona, de debò. Elisenda, a vegades m'esgotes. Ja ho sé, ja, això... Però m'agrada que vinguis. Ja et portaré una beguda isotònica. Ai, sí, per favor. Sí. Vinga, notícies. L'Elisenda, si en voleu més, us haureu d'esperar divendres que ve perquè ara arriba la cubana i la faran fora de l'estudi, segur. Segur.